Mainada! ¿Cómo estás? Avui és ton primer dia de clase. Escuta, no te gusta traer aquesta màscara? Que has molta vergonya. Però si no passa res, has molta vergonya. Bueno, la vam a deixar, ¿vale? Vinga, dame la maneta i vam a conèixer estos companys, sí? Vinga, vam a veure els companyes i companys. Vinga, molt bé. Molt bé. Mainades, mainatges, bon dia. Guarda, vos presenti a la nova companya que ha arribat avui. Se dits Lolita. Cuidant-la molt bé. Vos la vau a deixar d'en vosati i ara torni. D'acord? Vinga, Lolita, sete de meri, guarda. Sete de meri. Ara torni. Hasta ara. Mainades, que ho ets, No! Anunciam a tots els alumnes d'infantila que avui s'han de era foto de grup. Cámara y acción. Què hi ha posat era inclusió? La inclusió estimamos molt. La inclusió que llegam totes les mateixes oportunitats. Cámara y acción. Què hi ha posat era inclusió? T'ajudar la inclusió celebrar solucions. Pero un equip. Cámara y acción. Què hi ha posat era inclusió? T'ajudar la inclusió que sean diferentes pero iguales. Cámara y acción. Jana, Floren, què hi ha posat era inclusió? T'ajudar la inclusió treballar en equip.